Doncs, Montserrat, ens agradaria que ens parlessis una mica de la teva trajectòria professional, de com van ser els teus començaments, què et va portar a ser treballadora social, què et va impulsar a dedicar-te al sector social. Bueno, jo era mestressa de casa, vull dir, em vaig casar molt jove, vaig tenir els fills jove, i va arribar un moment quan els meus fills ja eren adolescents, que era potser quan va començar tant l'esclat de la droga. A mi em feia molta por la droga, em feia pànic, pensar que algun dels meus fills podrien caure-hi i que pogués tenir problemes. I llavors jo sempre he estat molt lligada a la parròquia. A la parròquia era catequista, del grup de catequistes van dir de fer un curset d'audiovisuals, jo vaig anar a l'audiovisual, i allà, amb el grupet que érem, en el seminari això, en el grupet que érem, n'hi va haver una que ens va parlar de que havia fet no un curset, un contacte amb Espot sobre tot el que eren drogues i així, i que li havia agradat molt. Jo vaig dir, hombre, aquesta és la meva. Vaig preguntar, em van dir que sí, que farien un curset de 3 mesos, jo hi vaig anar, el vaig fer, i quan vam acabar ens van fer com una enquesta i jo vaig contestar aquella enquesta i al cap de pocs dies em van telefonar si m'interessava entrar com a voluntària a l'Espot. Clar, el tema era, jo quan tot el que havia fet, el meu marit, perquè llavors comptaven molt els marits, doncs era allò de dir, pots fer el que vulguis mentre la casa funcioni igual. No hi havia problemes, jo podia fer les hores d'oficina d'ell, jo podia fer el que volgués mentre la cosa funcionés. Llavors em van cridar, vaig tenir l'entrevista amb ells, em van dir el que ells necessitaven i els hi vaig dir el que jo podia oferir. I era de dilluns a divendres, ells em demanaven de 9 a 2 i jo vaig dir que era de 10 a 1, perquè a les 10 jo ja havia enllestit les coses de casa i com que tots venien a dinar a casa a les 2, jo a la 1 tenia de ser a casa per poder atendre la família quan arribessin. I vaig començar al costat de la Mercè Fontanilles. I amb la Mercè ens van portar de mil meravelles, ella era una gran professional i jo vaig aprendre molt al seu costat, però molt humanitàriament també. Vull dir, llavors sí que érem toxicòmens, i sí que és la veritat que em va anar bé a nivell personal per conèixer coses. I vaig començar per això, per la por que els meus fills es fiquessin en problemes de drogues. Llavors hi havia una plaça, buscaven una treballadora social i em van dir a mi, per què no? Jo dic, jo no soc, no tinc cap estudis i tal. I em van dir, doncs per què no estudies? I llavors vaig anar a una acadèmia. Bueno, em va anar bé. Esclar, llavors ja era amb consentiment de la família, perquè llavors sí que la universitat, el de la família era allò de posar els meus fills i de dir, a veure, jo ara em tinc de posar a estudiar, així és que aquí les coses aniran... permís, no? Sí, allò de dir, els fills contentíssims que la mare treballés i que la mare fes coses, el marit no tant, però vam anar fent, em van dir que ja em volien contractar, però jo no tenia encara el títol de treballadora social, perquè vaig suspendre i vaig tenir l'última assignatura, la vaig fer al febrer del 89. Fins a llavors no tenia jo el títol. I llavors sí que ja em vaig posar de dret a la fundació, ja em van dir per anar-hi, perquè jo em vaig jubilar als 65 anys, però em van demanar si em podia quedar. I vaig dir que sí, fins que jo tenia el marit malalt. I vaig dir que em quedava fins que el meu marit em necessités més. Quan el meu pare va morir, van posar una persona de dia i una persona de nit. Però jo vaig dir, amb el meu marit, no, jo em quedo a casa, com que ja estava jubilada. I als 67 anys llavors em vaig jubilar del tot perquè el meu marit em necessitava. Com era ser treballadora social fa 40 anys, estem parlant, no? 30-40 anys, i com creus que ha evolucionat fins ara, no? El paper de la dona com a professional també del sector? Sí, jo penso que
Bueno, dintre del sector jo no diria que hagi canviat tant, però jo penso que com a professional canvis... A veure, jo penso que el primordial és que abans es veia la treballadora social una mica com que si fessis caritat, una mica, era allò, aquella persona que anava... I després jo penso que ha agafat més esperit, més professional, més... Inclús en els grups de treball multidisciplinars, abans la treballadora social tenia molt poc pes, i jo penso que avui dia en té bastant, perquè és la que toca, jo diria, carrer, és la que està més enganxada a tot arreu, més veus, i clar, jo penso que això ha canviat molt, perquè no estava massa ben considerada una treballadora social. Professionalment, de totes maneres, creus que el paper de la dona ja ha arribat a un bon lloc o creus que és necessari? No, encara. Donar-li el relleu? Encara. A veure, jo penso que hi ha llocs que encara es necessita molt. No una mica, no, molt. Però que, bueno, en altres llocs penso que sí que ja té un cert pes i que ja se la té en compte, com si diguéssim. Com creus que han influït els plans d'igualtat que últimament s'estan implementant a entitats i empreses i entitats com la nostra? Bueno, jo penso que hi haurà entitats que són més socials, com si diguéssim, i ho tenen més clar, i altres entitats que són més que van de cara al negoci i que, bueno, això tenen una mica allò de dir per quedar bé, perquè quan fan... dir, mira, són tantes dones i tants homes, però que no... Creus que és una eina útil per això? Sí, jo crec que sí. També crec, i això ho he reconegut, i amb ell, bueno, que he pogut fer moltes coses perquè el meu marit doncs ho va consentir, perquè jo tenia amigues que estic segura que els seus marits no els haurien deixat fer el que a mi em deixava fer el meu marit. Això sí que he sapigut i pensat que he tingut la sort que m'hi he pogut adaptar i a més he fet moltes coses que jo tenia ganes de fer que no era el beneplàcit del marit, com si diguéssim, però que jo les feia perquè a casa hi havia pau i tranquil·litat, doncs jo feia el que jo tenia ganes de fer. Inclús de vegades la meva mare em deia, és que noia, t'estàs passant, jo li deia, mama, fa falta alguna cosa a casa? No, doncs deixem-ho córrer, no em passo, jo faig el que crec que puc fer. Montserrat, des de la Talaia, que et dona estar al patronat, com veus tu com ha evolucionat la Fundació, en quin moment estem i els reptes de futur? Bueno, el repte de futur no ho sé perquè cada any et donen un xoc que dius, verge, i una altra cosa, vull dir que et sorprèn molt tot el que s'ha fet. Jo he vist sempre que no sé, que ha anat bé, i des de el que és la Fundació, des del patronat, doncs te'n dones compte que sí, que ho tenien les coses molt clares i gràcies a Déu mai han tingut un patacasso, no? Vull dir que vol dir que ho fan bé i que els hi han donat confiança, les administracions públiques els hi han donat confiança. Ho devien fer bé perquè els hi han anat ampliant els programes i per tant jo crec que ha anat sempre amb una bona línia i després ja no parlem de tot el que han anat fent a fora i de lo que s'han anat comprometent i han anat complint. Jo penso que bé, per això estic a veure tranquil·la i a veure d'allò que dèiem de ser 12 a ser, no sé si sou 600 ara o no sé quants sou, i a més per tot Catalunya. Escolta, Montserrat, moltíssimes gràcies. No, a vosaltres. Bueno, ens ho has explicat molt bé, la veritat, i una altra visió sempre és... Totes les visions són importants. Sí, jo crec que sí. I és bonic de sentir. Sí, doncs molt bé. Espero que us vagi bé.